Moliner. Tu tens contrasenyes a l'ordinador, sí. Clar, com tu. Quina contrasenya tens? Tu. No, home, no te la diré. Bé, la meva és patata. Ja s'ha fet públic bastantes coses meves, no? És veritat. La contrasenya sí em permet... Tens un historial, eh? Ja tinc un historial amb aquests La meva temes. és patata i quan me la fan canviar, patata asterisc. I després patata asterisc. Això no passa res perquè jo no tinc res a amagar. Però hi ha un senyor que tenia una pasta gansa amb bitcoins. Saps els bitcoins? Quan és pasta gansa? A veure, explica'ns. Un senyor que tenia molts diners, que tenia 120 quilos. Amb bitcoins? Amb bitcoins, que no em preguntis què és. Sí. Llavors l'home tenia una contrasenya a l'ordinador, es va morir, pobre, va traspassar, i ara els familiars, com en el llibre aquell de l'Umberto Eco, estan intentant aviam si li troben la contrasenya. Mare meva, estem veient ara aquí la notícia mentre tu expliques, en part. Pato Donald... No ho troben, no li troben, pobre home. Estàvem llegint ara la notícia que publicava el diari ABC que posava que la traducció als bitcoins eren 120 milions d'euros que tenia aquest home i que ara necessiten urgentment trobar la contrasenya. Trobar un informàtic. Doncs escolta, busquem-lo ja. Home, és que ja el tenim. Anem provant tothom. Vols un informàtic? Ja el tenim, Bruno Pérez. Bona tarda. Bona tarda de nou. Ens escoltes? Suposo que sí, que podem... A més, et podem veure. Sent expert informàtic com ets, a més et tenim ja en via Skype. A veure, tenim una qüestió molt seriosa. Aquest senyor mor i deixa 120 milions d'euros amb uns comptes que tenen una contrasenya i que la família busca. Serà fàcil trobar la contrasenya? Es pot trobar una contrasenya en un cas com aquest? Sí, justament una vegada que vam parlar del tema de la mort digital ja vam comentar que ens havíem trobat en un cas que es tenia que recuperar una contrasenya d'aquests moneders de bitcoins, no? Però el que passa que la notícia s'ha d'acabar d'explicar una miqueta bé, perquè aquest senyor tenia un moneder que se li diu un moneder fred. Existeixen tres tipus de moneder. El que és el moneder calent, que simplement va amb un password i una contrasenya, el que és un moneder de smartphone o d'ordinador, que simplement és posar una mena de certificat digital a dintre de l'ordinador, i l'últim de tots és el que es diu el moneder fred. El moneder fred és com una mena de pendrive, una mena de USB, on aquí van aquestes claus d'encriptació. En els dos primers casos sí que és molt fàcil, si la persona es mor, agafar i rebentar-li la contrasenya i treure-li. Però en l'últim cas és el cas més complicat de tots. Per què? Perquè tant la clau pública com la clau privada, com el dispositiu, com la persona desapareixi i no ho hagi apuntat, hem begut oli. El que passa que la notícia, com et deia, s'ha de llegir molt bé, perquè aquest senyor resulta que es va morir casualment quan estava de viatge a la Índia. I en allà diu males llengues que per uns quants dinerons t'afirmen el teu certificat de defunció. Per això t'he dit que a la notícia darrere hi ha alguna cosa rara, però que sí, una contrasenya d'aquestes, i a més, si vaig a comissió, et ben juro que la trec ràpidament. Per tant, estàs insinuant que el senyor potser no està mort? Bueno, s'està parlant, dintre dels foros s'està parlant, hi ha molta gent que estan seguint aquestes comptes, aquests bitllets, aquestes billeteres, per realment veure si hi ha moviments o hi ha moviments. Home, hi ha coses sospitoses a darrere, no fa gaire bona olor. Si ho llegeixes entre línies no fa gaire bona olor. Ens quedem amb les teves valoracions. Bruno Pérez, moltíssimes gràcies. Teníem ganes de treure l'entrellat també d'aquesta notícia que ens feia arribar a l'Empar Moliner.